Bona nit, benvinguts. Moltes gràcies per haver vingut aquí amb aquest concert de Nadal. Arrels creiem que superar la situació d'injustícia de les persones que estan al carrer demanen gestos tan senzills com el que heu fet vosaltres. Vosaltres que sabeu cantar, canteu per aquesta gent. Nosaltres creiem que superar aquesta situació demana que cadascú, des del seu lloc, amb el que sap fer, tingui present aquesta realitat. Voldria agrair molt sincerament a totes les persones que han fet possible aquest concert. En primer lloc, ja ho he dit abans, a l'Escolania, però també als monjos que els acompanyen, al cos tècnic, a tots aquells que fan possible que podem gaudir de la vostra música. Per tant, molt bon Nadal i gràcies per haver vingut.
una paraula molt potent. Gràcies a tots, per tot el que fem cada dia. La segona és que passeu unes bones festes, que passeu unes bones festes. I 3, que el que portem escrit en aquesta samarreta, no vull ser important, vull ser útil, no és un eslògan publicitari, és una cosa que ens creiem, d'acord? I us convidem a tots a que aquest 2012 procurem ser útils en la mesura en el que podem. Moltes, moltes gràcies.